A baix era el cine i a dalt hi havia cafè. Ah, i llavors aquí els diumenges hi posaven els programes. Sí. Hi havia... Com sortien de missa ja veníem a veure el programa. Apte i no apte, que deien. Sí, podien veure o no es podien veure. Sí. Els dos o no es colava a vosaltres? No, no, perquè no es deixaven entrar. El rector no, no ho volia, eh? Ui, mossens. Deia que no... I, no podien... I de vegades hi havia la dona del metge. De vegades posava aquí... La senyora Anna. Això, la senyora Anna. Però ella les veia, oi? Ella les veia, oi? Un dia no sé què que havien fet. Ella podia veure-ho perquè tenia cultura. El que el viento se llevó era un 3 o un 4. I ella... Ah, no hi aneu a veure aquelles pel·lícules. I ella feia un any que l'havia vist a Barcelona. Veus, és el que ha canviat de Sant Joan. Ja van haver de tancar. Clar, ja va acabar. Perquè no hi havia gent. No venia la gent, ja, al final. Com la gent en la fresca, també ja tothom està mirant la tele i l'any de solcar els hi venia. Clar, però aquí era el punt de trobar, també, no? Els amics i tot. Sí, sí, sí. En acabat vam fer el casal. En acabat vam fer el casal. Primer ja només hi havia això. Sí.